La Corporació Catalana és la corporació pública de Catalunya que engloba els negocis de TV3, Catalunya Ràdio i tot allò que seria el món TIC dintre de la nostra corporació. Tot el món d'internet, que per nosaltres és molt estratègic i que aquest any encara ens està donant uns forts rendiments respecte als increments que s'havien produït l'any passat, segueix sent una aposta forta. Tota la producció audiovisual de TV3 o de ràdio es parametritza en aquest entorn d'internet i, per tant, tot això conforma un conjunt de producte que és un paquet compacte de vídeo, àudio i internet. La recerca, en el nostre cas, vol dir videojocs, la recerca vol dir investigació en xarxes socials, la recerca vol dir tot allò que interpreta entorn de producció. Aquest és un any on serà difícil intentar buscar forats per moltes més coses que no sigui encaixar tot el que seria la nova tecnologia de la TDT perquè arribi a totes les llars. Les primeres experiències que se'n derivin de l'apagada del 30 de juny, la fase inicial d'això, ens acabarà configurant una mica el segon semestre del 2009 i atacar fortament el que seria el 2010. No es planteja cap producció sense que hi hagi una vinculació claríssima amb el tema multimèdia i amb el tema TIC. El programa que vam començar anomenat Infidels, que surt els dijous, la prova pilot d'aquest capítol la vam fer primer per internet. Per tant, sí que intentem anticipar-nos, perquè entenem que la recerca de nous públics ens fa pensar que hem de canviar unes litúrgies d'emissió i aquesta és una prova que jo crec interessant. És evident que l'hàbit de consum canvia, és evident que la TDT no farà canviar molt aquests hàbits, però sí que és veritat que els nous formats els estan canviant. Veiem alguns tipus d'audiència que són francament dispars si ho canalitzes per un canal d'internet o si ho canalitzes pel canal, anomenaríem clàssic d'emissió televisiva. Entenem que aquestes litúrgies diferents afecten a generacions diferents i per tant encara ens trobem un moment d'incertesa en el qual tenim aquesta barreja estranya i veurem cap on tendeixen. Perquè fins ara és veritat que hem fet molta experimentació però no hem abandonat gens el que seria la televisió clàssica. I en aquest sentit, els nous formats ens han complementat el que fem fins ara. És veritat que a mig termini és possible que algun nou format vagi amb camins separats respecte a la televisió clàssica. Hi ha una paraula màgica que actua en aquest tema que es diu interactivitat. És a dir, la televisió clàssica no tenia interactivitat, la TDT veurem com evoluciona, però la veritat és que la primera posada en marxa no sembla que sigui molt potent, ja veurem finalment com acaba sent, i és evident que internet ens dona unes possibilitats francament immenses. No? Ens plantegem en un escenari de 4 o 5 anys on realment veurem les tendències clares del mercat. El moment clau que hi haurà de canvi profund de tecnologia, consum, producció, vindrà per l'alta definició. Nosaltres entenem que la TVT és un estadi intermig, que l'alta definició sí que començarà a generar nous formats més potents i continguts, especialment en aquest sentit, i l'alta definició amb interactivitat. Mira, a la corporació som al voltant de 2.750 persones, TV3 treballarien unes 2.000 persones, i en el món de l'interactivitat, en el món de les TIC, amb el que en el fons jo dirigeixo i porto, estaríem al voltant d'unes 100-120 persones que farien tant la banda d'investigació i recerca, que seria creació de patents i fer patents per productes, com el tema purament d'internet, encara és un percentatge no excessivament elevat, encara que evidentment té unes economies d'escala infinites respecte al que seria l'antiga configuració de les empreses de televisió i de ràdio. Ens morirem si no assumim que la cultura hi ha de jugar a barrejar-se amb el tema de les TIC. Ens equivocarem si pensem que la gent jove no hi has de posar aquest tipus d'entorn perquè pugui accedir a la cultura. Els formats clàssics moriran. Els formats nous són els que ens acabaran portant a consums nous. Estem parlant d'un món a curt termini molt canviant, estem parlant de més incògnites que respostes, però en tot cas totes les empreses de televisió, ràdio, etc., el que no podem és no estar en pole position d'aquest tipus de tecnologia, perquè si no sí que estarem molt endarrerides. Per tant, no sabem on arribarem, però sabrem que canviarem.